war is declared and battle come down. London calling to the underworld. Come out of the cupboard, you boys and girls. London calling now, don't look to us. Phony Beatlemania has bitten the dust. London calling, see we ain't got no swing. Soc Sir Hugh Gort, soc l'excap principal de la policia d'Irlanda del Nord i agent de la policia metropolitana especialitzat en l'ordre públic. Soc l'autor d'un informe de testimonis experts relacionat amb els esdeveniments del 20 de setembre i de l'1 d'octubre, en el qual concloc que hi va haver molt poca violència durant ambdós esdeveniments que van tenir lloc a Espanya. Sir Hugh Gort, benvingut al Fax. Gràcies. Podem dir que vostè és un expert en seguretat i ordre públic? Doncs m'agradaria pensar que tinc molta experiència en aquests camps, particularment en relació amb la meva experiència a Irlanda del Nord. Tractàvem de manera rutinària l'ordre públic ocasionat per una situació de context polític. I efectivament el meu company Duncan McLaughlin, coautor de l'informe, és probablement un dels comandaments especialitzats en l'ordre públic amb més experiència al Regne Unit i fins i tot a Europa. Ara vostè té una consultoria en seguretat i fa uns mesos Òmnium Cultural va venir a trucar a la seva porta. Què volien de vostès? Efectivament, em van demanar que revisés les proves de vídeo i una gran quantitat d'informes de la policia relacionats amb els esdeveniments que van tenir lloc a Barcelona, pel que feia a la manifestació. També van demanar-me que analitzés el context del referèndum i que revisés tant el comportament de la policia com el dels manifestants durant el referèndum. La pregunta clau que en realitat havia de respondre feia referència al nivell de violència, així com la relació entre la violència i algunes persones que havien estat detingudes. És important dir que, tot i ser un informe a càrrec d'Òmnium Cultural, l'informe és del tot independent. Vaig ser molt clar des del primer moment. Em comprometia a revisar les proves, però si algú intentava influenciar el meu informe per tal que es decantés cap a una de les parts o cap a l'altra, no l'escriuria. Ningú va interferir al meu judici independent durant la realització de l'informe. A vostè l'ha sorprès que el Tribunal Suprem hagi rebutjat no només el seu informe, sinó el seu testimoni? Em va sorprendre una mica. Vaig escriure l'informe independentment de qualsevol de les parts i m'agradaria pensar que hagués aportat valor. En part, com que el van rebutjar, avui ens trobem aquí parlant sobre el tema, però en realitat l'informe hauria de ser avaluat als tribunals, pel propi benefici de la Fiscalia i la defensa de poder observar un punt de vista independent del que va passar, i amb el qual podrien treure conclusions de valor o no i prendre una decisió. Com que el van rebutjar, això no està passant, i el debat ha entrat a formar part del domini públic i no pas dels procediments judicials. Anem a l'informe. Com dèiem, vostè ha analitzat les càmeres i les imatges tant del 20 de setembre com l'1 d'octubre. Comencem pel 20 de setembre i tot el que va passar a la Conselleria d'Economia. Com van actuar els manifestants aquell dia? En termes policials diríem que va tractar-se d'un esdeveniment important. Es tractava d'una multitud substancial, més de 40.000 persones, això és el que ens van dir. I després de mirar els vídeos, estic d'acord amb tal valoració. Hi havia entre 40.000 i 50.000 persones. Tenint en compte la nostra experiència, hi ha algunes coses que ens van sorprendre molt. La primera, que la multitud es presentés en forma de protesta pacífica. En cap cas vam veure, per exemple, evidència de llançament d'objectes a la policia de manera rutinària o protestants amb la cara tapada, una tàctica molt usada quan hi ha intenció de fer servir la violència. I quan vam observar la resposta de la policia, primer de tot l'assistència inicial de la Guàrdia Civil, que van arribar a les 8 del matí, ens va sorprendre molt veure que la premsa ja era allà. Els vídeos de la Conselleria d'Economia capturen periodistes amb càmeres que esperen que passi alguna cosa. Quan la Guàrdia Civil va arribar, aquests periodistes van fer fotos ràpidament i van continuar fent-ne durant l'inici del registre.
Això va garantir que el públic pogués conèixer immediatament els esdeveniments que estaven succeint. Llavors no ens va sorprendre veure una gran multitud de persones reunides tan ràpidament. Però de la mateixa manera sí que ens vam sorprendre quan vam observar que gairebé no hi havia agents de la policia preparats. L'equip de la Guàrdia Civil comptava amb uns 20 policies. No hi havia més policies desplegats per protegir l'escena del registre, per exemple. La policia local, els Mossos, no van ser informats sobre el registre. Per tant, tampoc no haguessin pogut respondre ràpidament a l'hora d'assistir a la Guàrdia Civil, en el cas que aquests haguessin necessitat d'ajuda. I si observem l'evidència del vídeo de la Conselleria d'Economia, tant internament com externament i durant tot el dia, es pot veure que no existeix cap sensació d'urgència per part dels policies que suggereixi que estaven preocupats sobre una multitud violenta. La resposta de la policia davant una multitud violenta s'hagués dut a terme per un equip molt més elevat de policies que s'haurien preparat per l'esdeveniment i posicionat davant l'escenari dels fets. I va ser, per tant, una irresponsabilitat per part de la Guàrdia Civil no avisar els Mossos tenint en compte que, com es va conèixer la notícia del registre a través dels mitjans, allà s'hi acumularia molta gent? Va ser irresponsable no avisar-ho per part de la Guàrdia Civil? Ens va sorprendre per diversos motius. Primer vam concloure que l'únic motiu lògic pel qual els periodistes i els fotògrafs fossin allà era que algú els ho havia comunicat. Si no, no seria normal que els fotògrafs es trobessin esperant pel carrer a les 8 del matí sense un motiu concret. És una cosa molt normal al Regne Unit. La gent avisa els mitjans i els interessa. No hem pogut comprovar qui va ser el responsable d'avisar els mitjans. Pel que fa a informar els Mossos, ens va sorprendre comprovar que no hi hagués més policies dins l'equip que controlava el registre. És clar, haguessin pogut ser policies de la Guàrdia Civil. Tenien dret absolut de comptar amb més policies sense informar les forces locals, si entenem la llei correctament, i penso que l'entenem. Però van optar per no comptar amb més policies. El que jo vaig suposar, o el que nosaltres vam suposar, va ser que hi havia falta de confiança entre la Guàrdia Civil i els Mossos, i que a la Guàrdia Civil els preocupava trucar als Mossos, ja que potser aquests haurien compromès les seves intencions. Evidentment, hi ha diverses maneres professionals de solucionar-ho. S'hagués pogut avisar al major dels Mossos d'Esquadra o haguessin pogut comunicar-li que estiguessin preparats per un esdeveniment, sense explicar quin era abans de les 8 del matí d'aquell mateix dia. En qualsevol dels casos, s'haguessin pogut usar recursos per controlar la situació al voltant de l'edifici i aconseguir un entorn més segur pels policies de registre, si estiguessin preocupats per la violència, o tenir policies preparats si la multitud s'hagués tornat violenta. Simplement això no va passar i ens vam sorprendre molt. Vostè hi va veure violència el 20 de setembre davant la Conselleria d'Economia? La resposta curta és sí. Hi va haver petites mostres de violència durant les primeres hores de la matinada, quan els Mossos van desplegar-se per fer fora els manifestants que quedaven. Pel que tenim entès, la manifestació havia de concloure a mitjanit, una informació que s'indicava clarament, per exemple, en molts dels tuits que ens van demanar que analitzéssim. Just després de mitjanit, els Mossos van decidir desplegar-se per tal de treure els últims manifestants que quedaven, que en aquell moment eren ben pocs, ja que la majoria ja havien marxat. Va ser durant aquells últims moments que hi va haver un nivell baix de violència. Un home va colpejar uns quants policies amb una bandera, res seriós, però sí que hi va haver un mínim de violència. També es van llançar algunes ampolles de plàstic, però en general es tractava d'un nivell de violència baix. Personalment, opino que no es tractava d'alguna cosa de força major que m'hagués preocupat massa com a comandant de la policia. Durant el dia, els dos vehicles que van deixar fora la Conselleria d'Economia van quedar molt malmesos per la multitud. Això va ser sense cap mena de dubte un acte delictiu o imprudent, però no som conscients que ningú fos processat per aquestes infraccions.
De nou, aquests van ser uns fets que ens van sorprendre, ja que una operació planificada correctament hauria comptat amb el que anomenem recol·lectors de proves de vídeo, és a dir, un equip de policies preparats per usar equipament de vídeo per enregistrar delictes en el moment en què succeeixen, per tal d'investigar i processar els esdeveniments posteriors. No tenim cap tipus d'evidència d'equips de recol·lectors de proves de vídeo durant aquell dia en absolut, un fet que també ens va sorprendre molt. Al nostre informe s'observa que els vehicles no necessitaven ser allà, ja que no feien cap servei per l'operació policial. De fet, van treure uns quants vehicles del mig, van moure'n un i el van posar al pàrquing, però els haguessin pogut moure tots. Això hagués estat una decisió adequada des d'un punt de vista operacional, ja que si en algun moment hi hagués hagut un problema, els vehicles no haurien estat un obstacle pels policies a l'hora d'actuar. De nou, això ens suggeria que els policies no estaven preocupats per l'actitud de la multitud, ja que si ho haguessin estat, haurien tingut més policies desplegats per protegir aquells vehicles. També ens van informar que hi havia armes letals abandonades en aquells vehicles, armes dels policies que es van deixar als vehicles. Això, en qualsevol dels casos, és imprudent i al meu país es tractaria d'una falta disciplinària greu. El fet que no les agafessin o fossin intervingudes per la multitud en cap ocasió, de nou, mostra que la multitud no tenia cap intenció de ser violenta o de cometre un delicte. Les haguessin pogut agafar en qualsevol moment durant el dia, però no ho van fer. Quin paper van jugar Jordi Sánchez i Jordi Cuixart aquell 20 de setembre en la conselleria? Van demanar-nos que ho analitzéssim i van donar-nos moltes còpies dels missatges de Twitter que es van enviar durant el dia. La pregunta era, el seu comportament va impactar en el comportament de la multitud? Per tal de respondre a la pregunta, vam analitzar en quin moment es van enviar els missatges i el comportament de la multitud. No vam trobar cap mena de relació entre els missatges d'aquestes persones ni tampoc cap canvi d'actitud entre la multitud, ja que, francament, l'actitud de la multitud no va canviar durant el dia. Era una multitud molt gran, molt sorollosa, però opinem que no era violenta. I si observem els missatges del Twitter d'aquestes persones, els únics missatges que identifiquem expressen actituds de protesta pacífica i d'aïllar la violència. En altres paraules, pel que entenem, el que pretenien era mantenir un nivell de calma entre els manifestants i no pas incitar-los. Per tant, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart no van ser responsables en cap moment del que va passar el 20 de setembre davant la conselleria. La nostra opinió professional és que seria molt difícil establir una relació entre l'activitat d'aquestes dues persones i una multitud violenta. De fet, si mirem l'examen dels vídeos de la Conselleria d'Economia i si mirem els vídeos del vestíbul, la recepció principal, és interessant observar la relació evident entre aquestes dues persones amb els Mossos i d'aquestes dues persones amb el comandant de la Guàrdia Civil, ja que es pot observar com interactuaven durant el dia. Es pot veure com parlaven entre ells, com entraven i sortien ininterrompudament, sense ser aturats en cap moment. La Conselleria d'Economia va deixar-se oberta. Les persones entraven i sortien sense dificultat, a part de la multitud de persones. Per tant, vam entendre que hi havia comunicació i negociació entre les organitzacions i els representants de la multitud durant tot el dia. Per tant, els agents de la Guàrdia Civil que es trobaven dins la Conselleria d'Economia haurien pogut sortir per la porta principal? Doncs la veritat és que hem observat hores i hores de vídeos. Mai més vull mirar cap altre vídeo. Hi ha un nombre de factors. Primer de tot, durant el dia, els vídeos capturen policies que entren i surten de l'edifici. De fet, les càmeres exteriors mostren com els manifestants deixaven que això succeís sense problema.
En algun moment, els manifestants amb armilles creaven passadissos per permetre que les persones poguessin entrar i sortir. En cap moment vam poder observar cap evidència de manifestants que volguessin entrar dins l'edifici i tampoc no vam observar que la policia dins l'edifici es desplegués per prevenir l'entrada de la multitud, en el cas que haguessin entrat. L'única excepció va ser a l'1 de la matinada, quan els Mossos van desallotjar la zona, i en aquell moment ningú no va intentar entrar o sortir, o fer una entrada violenta. Per tant, no tenim evidència de cap intent d'entrar dins l'edifici, ni tampoc tenim evidència d'intervencions per controlar els moviments d'entrada i sortida de l'edifici. Anem a l'1 d'octubre. El dispositiu policial d'aquell dia, vostè diria que va ser correcte? Penso que els 3 cossos de policia van tenir una tasca molt difícil durant aquell dia. La instrucció judicial era molt clara: evitar que els 2.253 locals obrissin, i calia fer-ho abans d'aquell dia per tal d'aconseguir-ho. Es tractava, doncs, d'una instrucció de massa envergadura per a una operació policial. Sabem que, al final, molt poques escoles electorals es van tancar. El que vam veure en les moltes hores de vídeo que ens van ensenyar, i pel que entenem, molts d'aquests vídeos van ser entregats pels fiscals com a part del seu cas, així com uns altres van ser entregats per la defensa, vam veure una varietat de comportaments policials, des de comportaments extremadament professionals, competents, proporcionats i efectius, fins a usos excessius de força davant manifestants pacífics, tot i que difícils, ja que estaven asseguts al terra. Vam veure comportaments diferents. Uns quants han de ser aplaudits i uns altres han de ser criticats. Ara parlarem. Hi va haver 13.000 agents destinats. Eren suficients? No. Quants n'haurien hagut d'haver? És molt difícil jutjar-ho. Vam mirar el nombre de policies desplegats. Per exemple, la Guàrdia Civil comptava amb uns 3.000 policies, que van visitar 51 escoles aproximadament. La Policia Nacional en va visitar 71, si no recordo malament. Els Mossos van visitar-les totes, però només comptaven amb 2 policies per escola, fet comprensible, ja que es tractava d'una força policial local que comptava amb un percentatge molt elevat de policies per portar a terme aquesta operació. I, evidentment, també es responsabilitzava de la vigilància 24 hores al dia i 7 dies a la setmana de tot Catalunya. Per tant, es podria dir que el nivell del desplegament dels Mossos era un compromís substancial que provava de fer efectiu les instruccions judicials. Tot i així, estava condemnat al fracàs, ja que amb aquest nombre de policies mai no haguessin aconseguit tancar totes les escoles electorals. Opinem que haurien calgut uns 90.000 policies per tal de complir totalment amb la instrucció judicial. I això, evidentment, és extraordinàriament poc realista tenint en compte el nombre de policies amb el quals es comptava. Creu que el coronel Diego Pérez de los Cobos va coordinar bé els 3 cossos policials? Va ser molt complicat entendre quina coordinació hi va haver. Quan vam mirar els informes de la policia que ens van entregar, vam observar que no hi havia cap tipus de cooperació organitzada a través d'una estructura de comandament conjunta o que se n'hagués parlat en cap moment. Semblava que operessin de manera aïllada. Això, evidentment, ho complicava tot molt. També va ser molt difícil entendre per què algunes de les organitzacions policials van visitar certes localitzacions i no d'altres. No et podria pas dir el motiu pel qual la Guàrdia Civil va escollir les 51 localitzacions a les quals es va dirigir, ni tampoc el motiu pel qual la Policia Nacional va escollir anar a les altres 71. Sabem que els Mossos van anar a tot arreu i sabem que en algunes localitzacions la Guàrdia Civil, particularment, va mostrar-se crítica per la falta d'acció dels Mossos. Però no entenem com es va planificar o organitzar tot plegat,
I la nostra opinió professional és que hi va haver poca coordinació entre els tres cossos. Considera proporcionada l'actuació de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil? Cal tenir en compte que tenien una tasca complicada entre mans i que van comptar amb una quantitat insuficient de policies per controlar una multitud de persones molt elevada. Això ens indica dues coses. Primer, devien tenir informes d'intel·ligència que els suggerien que la multitud no seria violenta. He dirigit unitats públiques a Londres durant 2 anys i si mai hagués de desplegar policies per una situació violenta o potencialment violenta, comptaria amb molts més policies dels que es van usar aquí. Així doncs, vam arribar a la conclusió que la informació que tenien confirmava que la violència no seria un problema. I això és el que ens mostren una gran quantitat d'informes de la policia. Quan van arribar als locals, havien de desplegar-se d'acord amb les normes de la Convenció Europea i les regles de les Nacions Unides, les quals comprenen tota Europa, també el Regne Unit i Espanya, i es basen en l'ús mínim de la força necessària per aconseguir qualsevol objectiu. És clar, els policies poden usar la força, però en tots els casos ha de ser proporcionada a l'amenaça a la qual s'enfronten. El que vam veure en moltes localitzacions va ser exactament això. Vam veure policies de la Policia Nacional, la Guàrdia Civil i Mossos que es comunicaven amb la multitud per explicar clarament el que estava passant i aconseguien el seu objectiu, emportar-se a les urnes sense usar cap tipus de violència. En altres localitzacions vam veure el que anomenem resistència passiva, quan la policia arriba a la localització i la multitud s'asseu al terra. Això passava sempre al nord d'Irlanda i és un malson per la policia, ja que quan les persones seuen al terra és molt difícil moure-les. Normalment tanquen els braços però no són violents. Per tant, no es pot usar la força, sinó que s'han d'agafar, aixecar i moure. Per fer-ho es necessiten 2 o 3 policies per persona. Això ho vam veure, i vam veure policies d'aquells serveis a certes localitzacions que tenien molta paciència i treballaven adequadament per moure les persones. El que era interessant és que un cop els havien aixecat, els deixaven marxar. A més, els deixaven marxar darrere la línia policial. Això només es fa quan l'equip està absolutament convençut que les persones no són violentes, perquè si no, saben que els poden atacar per darrere, i això és un desastre. Per tant, el simple fet que aquests policies es mostressin segurs de deixar anar aquestes persones després d'haver-les aixecat ens suggeria de nou que estaven convençuts del fet que les persones no els atacarien. Entenc que s'acusi els Mossos de passivitat? La resposta curta és no. Vam observar que els Mossos estaven a totes les localitzacions que vam revisar els vídeos, tot i que no vam veure cadascun dels locals de votació, ja que de ser així encara estaríem escrivint l'informe. Els Mossos van adoptar el paper de policia local. De fet, no esperaria mai que la policia local interferís a la feina de la Policia Nacional. I com bé comenta el nostre informe, això seria una cosa perillosa de fer. Quan solia estar al càrrec d'unitats d'ordre públic, treballàvem junts, entrenàvem junts i tots coneixíem les estratègies i teníem clar qui estava al comandament. Si un policia local intentava participar de les nostres estratègies, s'estaria cometent un acte innecessari i irresponsable. El que jo esperaria seria que, un cop les unitats d'ordre públic s'haguessin desplegat i haguessin fet front al problema, la policia local es posicionés al darrere per acabar de posar ordre. Això és el que vam observar. Vam veure la presència de policia local. Vam veure com els Mossos es comunicaven amb els agents de la Guàrdia Civil, no tant amb la Policia Nacional, tot i que també vam veure evidència d'aquesta interacció entre ells. En els vídeos, la major part d'aquesta situació sembla més aviat positiva. En una ocasió, ens va sobtar molt quan vam veure que un mosso s'apropava a un agent de la Guàrdia Civil, però el Guàrdia Civil li donava una empenta agressivament per apartar-lo del mig. Això és negatiu per 2 motius. Primer, no és gens professional, i segon, va tenir una repercussió sobre el comportament de la multitud que ho va veure. Es pot sentir i observar com la multitud va reaccionar al veure com un guàrdia civil agredia un mosso. Però aquest només és un dels incidents que vam observar durant les moltes hores de vídeo que vam veure. Ara que hem analitzat les 3 policies implicades, creu que alguna d'elles es va saltar el Codi Ètic Europeu de la policia?
És complicat fer una valoració general perquè la Convenció Europea i els requeriments de les Nacions Unides engloben totes les accions que fa un agent de policia. En termes generals, la gran majoria del comportament policial que vam poder veure va ser satisfactori. En alguna localització hi va haver un excés pel que fa a l'ús de la força per desallotjar una multitud pacífica. Això, des del nostre punt de vista, no va ser proporcionat i en moltes ocasions va resultar en un excés de força exercit contra els ciutadans que formaven part d'una multitud amb persones de diverses edats, des de nens fins a gent gran, la qual cosa s'ha de tenir en compte. També ens va sorprendre la manca de policia mèdica. Com a policia, si s'ha de fer servir la força, el més lògic és assumir que poden haver-hi ferits, i la nostra obligació és assegurar-nos de que se'ls podrà atendre. Tampoc vam veure indicis de recopilació de proves per part d'unitats professionals mentre realitzaven aquestes operacions. No obstant això, sí vam veure un desplegament d'armes i porres i ens va sorprendre que les traguessin estant tan a prop d'uns manifestants que actuaven de forma pacífica. Així que, en general, l'actuació policial no va estar malament, però sí que hi va haver alguns exemples d'ús excessiu de força i això ha de ser condemnat. Està clar. Si el Regne Unit no hagués autoritzat el referèndum d'Escòcia i Escòcia l'hagués celebrat igualment, creu que la policia britànica hauria actuat com ho va fer l'espanyola l'1 d'octubre? És molt complicat fer comparacions, però és un bon intent. De moment, mentre seguim formant part de la Unió Europea, tots operem sota el Codi Europeu de Drets Humans. Així que, de manera estàndard, independentment d'on succeeixin aquests esdeveniments, s'hauria de respondre de forma proporcional al comportament dels manifestants. Si els manifestants actuen de forma violenta, la policia haurà de valdre's de més força per contenir la multitud. Si la multitud és pacífica, el rol de la policia hauria d'estar més enfocat a la seguretat pública que no pas al desordre públic. En la nostra opinió, basada en els diferents llocs que hem vist, era més una qüestió de seguretat pública, ja que hi havia molta gent en espais petits, que no pas un problema d'ordre públic. I la forma en què es va comportar la policia ho recolza. Només apartaven aquelles persones que estaven al mig, per tal que la policia pogués procedir amb les ordres que havien rebut per la instrucció judicial. Evidentment, aquest sistema difereix molt del sistema que hi ha al Regne Unit, on la justícia no té cap poder per instruir les accions de la policia. Com que són sistemes molt diferents, és complicat comparar-los i poder obtenir dades reals. Vostè creu que l'1 d'octubre hi va haver rebel·lió a Catalunya? El que nosaltres vam veure i que ha estat reflectit al nostre informe va ser un gran nombre de ciutadans exercint el seu dret a protesta i la seva llibertat d'expressió de manera pacífica. Amb petits exemples de violència localitzada, que queden detallats amb cura al nostre informe, no vam veure altra cosa que una multitudinària manifestació de ciutadans que havien d'haver estat protegits. No vaig veure cap signe del que s'entén comúment com a rebel·lió. Per tant, entenc que aquí, a Anglaterra, el que va passar l'1 d'octubre no hagués estat considerat un acte de rebel·lió. Que jo sàpiga, aquí no hi ha un acte de rebel·lió. Crec que si a Anglaterra hagués passat un esdeveniment semblant, s'hagués vist com un esdeveniment que hauria de comptar amb una gran operació policial i on s'hauria de tenir cura de l'ordre públic. Però tanmateix seria un esdeveniment on els ciutadans tindrien tot el dret a participar-hi. I això és el que defineix el paper de la policia. De fet, la legislació europea és molt clara pel que fa al paper policial en aquestes situacions, i és que haurien de facilitar una manifestació pacífica i, evidentment, si és necessari, bregar amb les persones que obstaculitzin la manifestació perquè hi estan en contra. Aquest és el paper de la policia, i el que vam veure a Catalunya, basat en les proves, va ser la policia intentar gestionar una situació molt complicada que involucrava un gran nombre de ciutadans que eren pacífics.
involving a large number of citizens who routinely were peaceful. Acabo. Es pot fer un informe d'aquestes característiques sense haver estat al lloc dels fets? The power of the pictures. El poder de les imatges, que és totalment independent per definició, permet treure conclusions sobre l'acció policial, de la mateixa manera que nosaltres vam revisar operacions policials des d'aquí, un cop ja havien passat els fets. Al Regne Unit, cada cop que hi ha hagut una instància d'ordre públic, sobretot a Irlanda del Nord, on hi ha esdeveniments d'ordre públic pràcticament cada setmana, sempre analitzem la feina de la policia a posteriori, tenint en compte totes les proves. Evidentment, això inclou els informes policials, tots els vídeos, exactament els mateixos materials que en aquest cas. Jo diria que és perfectament possible analitzar els esdeveniments i fer-se una idea del que ha passat. Però també penso que és important que aquesta idea pugui ser discutida per qui vol donar una interpretació alternativa dels fets. Sir Hugh Ord, ha estat un plaer haver-lo tingut avui al Preguntes Freqüents. Moltes gràcies. Thank you.